Ei gent, avui a Tec Català us portem un anàlisi d'allò més especial, l'anàlisi de les Google Glass. Primer de tot, donar-li les gràcies a Oriol J per haver-nos deixat aquest dispositiu. Anem ara sí a agafar les ulleres. Aquí les tenim i, com sempre, començarem analitzant el disseny. A la part dreta hi trobem el touchpad, la bateria i l'altaveu, que no funciona com un altaveu convencional emetent soroll, sinó que ens passa les vibracions directament al cervell. A la part frontal hi trobem un projector que projecta la imatge mitjançant un prisma al nostre ull. Aquesta pantalla, entre cometes, té una resolució de 640 x 360 píxels. No és una resolució HD, però és perfecta pel que necessitem. En l'apartat de la càmera hi trobem una càmera de 5 megapíxels capaç de gravar vídeo a 720 HD. També hi trobem el sensor de llum i finalment també hi trobem a la part interior un sensor de moviment que mou algunes aplicacions especials mitjançant aquest sensor. A la part esquerra no hi trobem res i a la part de dalt hi trobem un botó que serveix per fer fotografies o vídeos sense necessitat d'utilitzar el control per veu. Ara que hem vist com són les Google Glass per fora, anem a veure com són per dintre. Disposen d'un processador OMAP 4430 a 1,1 GHz, 1 GB de RAM, 16 GB d'emmagatzematge, que en realitat només són 12 perquè les altres restants estan pel sistema operatiu. També disposen de giroscopi, sensor de llum, de proximitat i de bateria, una bateria bastant curta de 500 mAh. És una xifra molt curta, només donant-li el màxim rendiment unes 3 hores, però en stand-by poden durar fins a un dia o dos. En l'apartat de software només cal dir que disposen la versió Android 4.0.4, però que no és l'última versió, però és una cosa irrellevant perquè és una versió només per desenvolupadors perquè puguin fer aplicacions i aquesta segurament no és la versió definitiva i per tant no és una cosa gens rellevant. Ara sí, passem a un dels apartats més importants, que és el de l'experiència amb les Google Glass. Per desplaçar-nos per la interfàs ho podem fer de diverses maneres. La primera és mitjançant els gestos. Podem moure de plena quines aplicacions amb gestos com el giroscopi i l'acceleròmetre que disposen aquestes ulleres. També podem fer-ho mitjançant la veu OK Glass i podem dir qualsevol comandament de veu. Take a picture i ens fa una foto, per exemple. També podem jugar a jocs, també li podem dir, i també podem desplaçar-nos mitjançant el comandament tàctil que tenim en el touchpad que tenim en la part dreta i tenim totes les aplicacions que tenim disponibles en aquest Android. També per fer una fotografia podem guinyar l'ull i ens fa la fotografia. Per tant, en resum, tenim 4 maneres per desplaçar-nos per la interfàs. Tenim el touchpad, els moviments i també tenim el control per veu i els gestos de la cara. Avui per avui les Google Glass ja són molt útils. Tenim diverses coses importants per fer. Per exemple, les fotografies l'encenem, s'encén amb un moviment del cap i li podem dir OK Glass, take a picture. I fem la fotografia i, com veieu, aquí tenim la fotografia. És una fotografia i el vídeo també és d'aquestes ulleres. És una fotografia que no és excel·lent, no té uns resultats superbons, però té un punt de vista en primera persona que és un punt de vista molt especial i que poques vegades es veu. No és normal fer una foto des d'aquí dalt, sinó que la fem des de baix, o és un altre punt de vista, però mai ho fem des d'un punt de vista i a més tenim dos mans lliures. També una altra cosa a destacar són les videotrucades, que podem fer videotrucades i nosaltres les veiem directament a la ullera. També podem navegar, li podem preguntar coses i li podem preguntar OK Glass, who is Barack Obama? I ens ho respon. Aquí no, perquè no tenim connexió americana. Un altre aspecte a destacar són les videotrucades. Podem veure la videotrucada perfectament aquí. L'únic que l'altra persona està fent el hangout amb nosaltres no ens pot veure a la nostra persona. També podem navegar, és una cosa també superútil, que podem preguntar preguntes i ens les responen. També el traductor és una cosa també super impressionant, que fem una foto a un text i ens tradueix el text a les ulleres amb la mateixa font i és com si estiguéssim veient el món d'una manera diferent mitjançant aquestes ulleres de realitat virtual. Això és tot una mica, de moment encara estan les aplicacions molt verdes, falten per que els desenvolupadors facin moltes aplicacions i la gran comunitat que té Android faci
encara aplicacions, encara falta per desenvolupar. I això és tot una mica, i ara anem a provar-les l'apartat multimèdia, veurem com es veuen les fotos i els segons vídeos que hem fet. Aquí aquesta fotografia feta a exteriors té uns resultats molt bons, encara que té una càmera 5 megapíxels. També aquí tenim una fotografia feta en interiors, també ens la gravàvem, i també té uns molt bons. De nit no és tan bona, no és una càmera pèssima, però no té uns resultats molt bons ni tampoc excel·lents. Això és un vídeo d'aquí, mentre estem també fent la gravació. Com veieu, aquí també hi ha un vídeo del gos per transport de pilota, i és allò que us deia a primera persona, que és molt xulo el punt de vista que té aquestes ulleres. Doncs espero que us hagi agradat aquest vídeo, m'agrada preferits, i que subscriviu a aquest canal i ens seguiu a Twitter, i fins la propera. Adeu, gent!